Jordà, que és també un escritor en potència, ja prou conegut també, amic de la casa, treballador de la casa també, i amic del pintor. Després, la Consellera de Cultura, a la que li agraïm també la presència, ens procurarà l'acte i donarà per inaugurar l'exposició, així que sense voler fer esperar més, li passo la paraula a Pepe perquè ens presenti l'obra i l'artista. Bona nit a tots. Raül Botella va néixer a Alcoi el 1976, l'any que la ciutat va celebrar el 7è centenari de l'aparició de Sant Jordi, fet que, com poden veure, va tindre una certa influència en la seva obra. Tot i que dibuixava i pintava des de la infantesa, va ser a l'institut on es va revelar com un caricaturista excepcional i molt productiu. Només arribar en unes setmanes ja havia retratat tot el claustre de professors, la qual cosa li va fer guanyar gran popularitat entre l'alumnat, però el va obligar a freqüentar les aules els mesos de setembre. En acabar la secundària, que va cursar amb molt d'interès, de fet tant que va repetir alguns cursos per no passar res per alt, va ingressar a la Facultat de Belles Arts Sant Carles de València, on l'any 2002 es va llicenciar en dibuix i pintura, després d'haver gaudit d'una beca Erasmus o d'un any de vacances a Torino. Poc després es va instal·lar al Alcoi, iniciant una activitat constant relacionada amb tot el que tenia a veure amb el món de la pintura. I ha fet nombrosos treballs per al món de la il·lustració, destacant entre ells el còmic Missió a Mart, on planteja en clau d'humor una hipotètica expedició alcoiana a Mart per preservar les essències de l'alcoiania. Perquè precisament això és el leitmotiv de la pintura de Raül, el seu poble, la seva gent i la festa al voltant de la qual gira tot. El que passa és que ell, a diferència d'altres pintors de la cort municipal, que tracten aquests temes, diguem, de manera més farragosa en la forma i en el fons, Raül ens ofereix una proposta ben distinta. Començant per la seva manera de fer. Utilitza una tècnica en aparença senzilla, cosina germana del còmic, divertida, amb un punter de mala llet, i una intuïció especial per a la llum i els enquadraments, la qual cosa crea una estètica original i familiar alhora, un estil peculiar que fa els seus quadres distints i perfectament distingibles. Però això, tot i ser important, no és el més important. El més destacable és el punt de vista. Eixa mirada que dona més importància a les persones que als personatges, als espectadors que a l'espectacle, als llocs de diversió que als de devoció i als objectes que als símbols. A més, les seues pintures no es conformen en ensenyar-nos coses, volen contar-nos-les. Són com relats en imatges o com tebeos sense paraules que ens expliquen històries quotidianes dites amb intenció i gràcia. Realisme brut, però simpàtic. Una bona mostra d'aquest hiperrealisme divertit és Marquitos, el quadre que hi ha al fons, un homenatge de l'artista a la versió alcoiana de l'Opencore. Dit d'una altra manera, Raül Botella, amb la seva pintura en general i amb aquesta exposició en particular, ha fet com Prometeu, aquell tità que va robar el foc sagrat dels déus i el va lliurar als homes. Ha agafat les cases i carrers d'Alcoi, els seus personatges anònims i la seva festa, que alguns guarden en un Santa Santorum des d'on es diuen a la resta com, quan, qui i de què manera hem de gaudir d'ella. L'ha furtada i l'ha posat a l'abast de tothom, amb el propòsit que realment siga festa i siga nostra, de tots. Enhorabona, Raül, i gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies. Bueno, jo vull agrair, en principi, a tots els que heu acudit a l'acte inaugural. Em sent molt acollit per vosaltres. Sempre m'ha sentit acollit, però bueno, avui és un dia especial i també em sent prou més. L'oportunitat que m'ha donat l'autoria d'exposar una vegada més al meu poble no té preu. Perquè sense cap dubte, la millor manera que tenien els artistes, els pintors, els actors, de mostrar la nostra obra és en aquestes sales. Si no existirem, doncs està a internet, però això és molt més directe, això és una sensació diferent que sentim a l'hora de tindre vosaltres així, mirant i parlant i observant, acabes de completar el que és el discurs del pintor, no? Que sempre està a casa pintant i soles, pensant si agradarà o no agradarà, disfrutant del que ell fa, però també necessita
el feedback del públic. Aleshores vull agrair, en principi, per tant, agraïsc a la Mútua l'esforç que ha fet per crear aquest espai, que pense que no seré jo l'únic que ho agraïsca, que ho agrairà molta més gent que està desitjant el poder mostrar i completar la seva obra i està esperant sempre que s'apreguen espais com estos perquè és una necessitat que n'hi ha. I bueno, jo he aprofitat per a fer una col·lecció, ja que tenia aquesta oportunitat festiva, figurativa, paisatgística de les nostres festes i el nostre entorn, com bé ha explicat ja Pep. I espero que la disfruteu i per tornar a dir que estic molt agraït a la directiva, als treballadors de la Mútua que m'han acollit molt bé i m'han ajudat en tot. Poco más hay que añadir. Como representante del Ayuntamiento, en primer lugar, disculpar que el alcalde no nos pueda acompañar, pero por motivos de agenda no puede estar. Y sobre todo, pues agradecer, como no, después de las palabras de Javier, del comisario y, como no, del protagonista de hoy, pues agradeceros a los tres, pero sobre todo también, Javier, yo creo que es muy importante la labor que estáis haciendo desde que se ha inaugurado esta oficina, porque yo creo que complementáis algo que tenemos una carencia y somos conscientes de ello y para eso vamos a seguir trabajando. De hecho, ya tenemos algún proyecto que otro cara al futuro en el tema de exposiciones, pero bueno, ya los iremos anunciando. Como digo, gracias Javier por esta labor, porque es muy importante. Y bueno, hablar de Raúl, cuando he pasado veranos con él en un camping de Oliva y donde nuestros padres pues han tenido ciertos lazos de amistad, me es muy complicado porque tenemos amistad y sobre todo pues también veo que es un artista con mucha proyección, un artista que yo destacaría su educación, su tranquilidad, la paz que inspira cada vez que te reúnes con él, porque hay veces que los artistas tenemos la imagen de que son pues un poco alocados, un poco bohemios, pero Raúl lo veo que es una persona muy disciplinada, por lo menos eso es la sensación que trasladas, otra cosa es que sea o no, que yo creo que en el fondo tampoco, pero bueno, la verdad es que es un artista que tiene las ideas muy claras y sabe lo que quiere para su ciudad. Y ha sabido representarlo, yo creo, con esta gran exposición. Así que Raúl, enhorabuena, seguirá trabajando y animarte para que sigas por este camino porque eres fantástico. Enhorabuena. En realidad, pues lo que Sol dice, queda inaugurada la exposición. Disfruten y que satisfagan